El cinquè premi de la Grossa de Cap d'Any s'ha venut íntegrament a Terrassa. Es tracta del número 1486 i està dotat amb 2.500 euros per butlleta, és a dir, 500 euros per cada euro jugat. Aquest és el primer dels cinc premis que ha sortit del sorteig que s'ha celebrat aquest dimecres al Teatre Nacional de Catalunya. D'altra banda, el primer premi, dotat amb 100.000 euros per butlleta, ha recaigut en el número 91.614, que no s'ha venut. La seva dotació es destinarà íntegrament a serveis socials. El que vol dir és que hi hem guanyat tots, perquè com tots els productes de Loteria de Catalunya, però d'una manera molt especial la Grossa, es destinarà a programes socials, en aquest cas adreçats a la infància, com ja ho ha estat aquest any 2014, però també a les persones grans o a les persones amb discapacitat. Per tant, a programes socials que des del conjunt del govern desenvolupem en benefici d'aquests col·lectius i, per tant, hem guanyat tots. Jo estic molt contenta, podem estar tots molt contents. El segon premi, el 92.484, s'ha venut a Sant Vicenç dels Horts i cada guanyador rebrà 32.500 euros, o 6.000 per euro jugat. El quart premi ha estat pel número 87.675, premiat amb 5.000 euros i que ha anat repartit entre Rubí i Barcelona. En aquesta edició s'han venut 24 milions d'euros en números. Bon ambient aquest matí al Mercat de la Independència. Després de les compres de Nadal de la setmana passada, aquest cop és el torn de preparar els àpats de Cap d'Any. Les parades han obert una mica més d'hora de l'habitual, per tenir-ho tot a punt, sobretot si es treballa amb producte fresc. Nosaltres hem començat molt d'hora, eh? Nosaltres a les 5 ja estàvem aquí, sense falta de matí una miqueta d'allò, però sí. Des de primera hora, a les 7 ja han començat a despatxar algú. El peix i el marisc acostumen a ser les opcions preferides, encara que els preus d'aquests dies no hi convidin del tot. Amb el rap, peixos d'escata, com els llobarros, torbons, ostres, percebes, marisc, marisc molt, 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 molt. Faré un entremès primer i després peix, perquè farem una mica de llobarro així a la planxa i unes escarxofetes i l'entremès primer i després els postres, ja està. Per la seva banda, el cabrit i la vedella semblen ser les estrelles a les carnisseries. Sobretot cabrit i vedella per fer amb bolets. El cabrit per fer el forn o fer arrebossat i la vedella amb bolets també es demana molt. Doncs bé, no s'ha pujat gaire el cabrit. El cabrit està a 27 euros el quilo i la vedella fent bolets a 15. Està molt bé. Un bé del Jordi que em surt tendríssim, molt bo, amb llanegues i rossinyols. Molt bé. Que queda boníssim. Òbviament, l'últim dia de l'any és el dia del raïm. Cada vegada tenim més varietat on escollir, més grans, més petits i fins i tot sense pinyols. He portat l'Aledo, que és el típic de cada any de Cap d'Any, que és el petitó i va molt bé per fer les campanades. I després n'hem dut un de més gros, que és més mac, és més bo de menjar, però clar, segons qui, després se'n recorda de tu, perquè no se'l poden empassar. I després el que està triomfant aquest any és el de sense llavors. S'ha venut molt la pinya, les maduixes sobretot, els gerds, també hem venut mores, grosella, els aranyons també, el meló també déu-n'hi-do, però la pinya i el maduixa aquest any i els litxis, també déu-n'hi-do els litxis, sí, sí. Al producte de mercat ja li queda només una parada, el dinar del Dia de Reis. La policia municipal vetllarà perquè la ciutat acomiadi l'any sense incidències remarcables. Està previst que el nombre d'efectius que patrullaran la ciutat durant la nit del 31 de desembre s'incrementi en un 30%, amb l'objectiu de garantir i reforçar la seguretat. Així, s'intensificarà el patrullatge en aquells punts on es pugui concentrar un alt nombre de persones que celebren l'any nou per tal de prevenir possibles incidents o aldarulls. En aquest sentit, es vetllarà perquè les diverses festes organitzades pels diferents locals d'oci o entitats diverses convocades en casals de barri o centres cívics de la ciutat compleixin la normativa en aspectes relacionats amb el límit de soroll permès o l'horari de tancament que en aquests casos, per la nit de Cap d'Any, està regulat a les 3 de la matinada. Una altra finalitat del dispositiu és la reducció del número d'accidents de trànsit que tenen lloc com a conseqüència de la mobilitat per carretera que es produeix d'anada i de tornada de les revetlles. Amb aquest objectiu es realitzaran diversos controls preventius d'alcoholèmia i drogues a diversos punts de la ciutat. Els cossos policials aconsellen als conductors que extremin la prudència, ja que els trajectes curts solen ser tan perillosos o més que els moviments de llarga durada, i especialment es recorda els perills de combinar l'alcohol i la conducció.
Precisament per tal de coordinar la tasca dels diferents cossos de cara a la celebració de la nit de Cap d'Any a la ciutat, aquest dimarts la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha presidit la reunió en la que han participat els caps de les forces de seguretat presents a Terrassa. Els portals que ofereixen productes per internet cada vegada compten amb més usuaris i aquesta és una manera fàcil i ràpida de comprar per Nadal. Això sí, cal tenir en compte algunes mesures de seguretat per evitar que algú pugui copiar les dades de la nostra targeta. A banda de tenir el sistema operatiu i el navegador actualitzats, també cal tenir activat un antivirus i un tallafocs. A més, les pàgines han de comptar amb un codi de seguretat. Verificar que totes les pàgines web que visitem tinguin un sistema de certificat a través dels URL, a través de les barres indicadors del nostre ordinador, hem de comprovar que el protocol sigui HHTP, repeteixo, HHTP i amb una S, que és el tema de seguretat, que vol dir que les dades que enviem a través d'aquesta pàgina web estan encriptades. Vol dir que són molt difícils de poder-les interceptar i poder fer un mal ús de les nostres dades. Respecte als mètodes de pagament, els Mossos d'Esquadra no recomanen fer-ho amb targetes de crèdit o de dèbit, sinó que hauria de ser amb un compte de PayPal o una targeta virtual. Un altre sistema que és molt segur, que aquest sí que el reconeixen, és obrir una compte PayPal, vol dir que les nostres dades, a part que van xifrades, tenim una garantia de l'operador d'aquesta targeta de crèdit que en qualsevol incidència respon de la pròpia incidència que ens hagin pogut causar. I la tercera, que és la que nosaltres sí que recomanem, és fer-se una targeta virtual vinculada a qualsevol entitat financera, que fins i tot hi ha moltes que aquesta targeta no la cobra. Per últim, des del cos de seguretat, es recomana no fer compres des d'ordinadors que no siguin el nostre o en xarxes Wi-Fi que siguin obertes. L'Hospital de Terrassa inicia l'any amb un nou sistema per informar els pacients del temps mitjà d'espera al servei d'urgències. Ho fa seguint una instrucció del Servei Català de la Salut pel que fa a les patologies no greus. El consorci el que farem ara és començar a donar aquesta informació a nivell verbal, tant des dels punts de triatge, que són els que classifiquen les patologies amb greus i no greus, i des dels taulells, i començarem a treballar en aquesta informació així més, de manera més verbal, de manera que quan el pacient ve, doncs informarem del temps d'espera que té i quants pacients hi ha pendents d'atenció. El Consorci Sanitari de Terrassa fa temps que treballa en la implementació d'aquest pla, que durà a terme en tres fases. Després de la comunicació verbal d'aquests primers dies, posarà en marxa un bàner informatiu en el taulell d'admissions a l'entrada d'urgències i, finalment, durant el primer trimestre de 2015, la intenció és que totes aquestes dades es puguin mostrar a les pantalles habilitades a les sales d'espera. De fet, aquesta instrucció ja sabíem que es posaria en marxa i nosaltres ja estàvem treballant amb els responsables d'urgències per això. I de fet ja tenim reunions ja previstes per aquest primer trimestre per poder fer el desenvolupament, sobretot de sistemes d'informació, que són els que han de desenvolupar, poder treballar la informació i tenir-la actualitzada en les pantalles. I en aquesta línia pensem que el primer trimestre ho podrem tenir operatiu del tot. Segons Pagès, aquests dies l'assistència al servei d'urgències de l'Hospital de Terrassa està en els mateixos nivells que l'any passat i el temps d'espera està al voltant d'una hora, depenent, esclar, de les diferents franges horàries. Amb tot, els responsables sanitaris recorden que en els casos d'urgències de les patologies no greus és millor adreçar-se als centres d'atenció primària sempre que sigui possible. I estem treballant perquè això sigui molt més fluid i que la gent pugui saber inclús de quan s'hauria d'haver esperat si hagués anat al seu centre d'atenció primària, és a dir, informar-li que aquella patologia la podien haver atès al seu centre d'atenció primària segurament amb molt menys temps i amb molt menys trasbals també, no? Perquè no és el mateix venir a l'hospital que anar al centre d'atenció primària que el tens molt més a la vora de casa. També informen que els CAP moltes vegades tenen a disposició dels usuaris visites al dia per al metge de capçalera que els pot atendre en aquell mateix moment. La Generalitat congela les tarifes del transport públic regular per carretera per aquest 2015 i per primera vegada regula el passatge de bicicletes als autobusos interurbans. Les dues mesures s'inclouen en el mateix edicte que publica el Butlletí Oficial de la Generalitat.
A partir d'aquest dijous 1 de gener, els serveis regulars d'autobusos interurbans dependents de la Generalitat podran transportar bicicletes gratuïtament. El Departament de Territori unifica criteris que fins ara quedaven a l'elecció de cada operador. Pel que fa a les tarifes, per a aquests serveis regulars de transport per carretera tindran el 2015 els mateixos preus que han tingut aquest any 2014. Perquè els ciclistes puguin pujar la bicicleta de forma gratuïta a l'autobús, caldrà posar-la a la bodega del vehicle, excepte si són bicicletes plegables que puguin anar en un autobús que també admeti passatgers a peu dret. En tot cas, els autobusos mai podran transportar més de 5 bicicletes a la bodega i més de 2 a l'autobús, i només s'admetran bicicletes en bon estat de neteja. Aquesta mesura respon a una llarga reivindicació dels usuaris de bicicleta per poder-se desplaçar de ciutat a ciutat amb la seva bici per als petits desplaçaments urbans. De com les dones que viuen la maternitat han passat de comunicar-se des del safareig a compartir reflexions i inquietuds a internet. Aquest gran pas a la comunicació és el que intenta explicar el llibre Madres en Red del Lavadero a la blogosfera, que aquest dimarts s'ha presentat a la llibreria Sinusia de l'Ateneu Candela. El llibre és una reflexió sobre la soledat de moltes dones en el moment de fer front a l'educació dels seus fills, de la necessitat d'un suport social i de les noves formes de compartir saber, problemàtiques i situacions al voltant de la criança i la maternitat. Entre les grans quantitats de mancances que té la criança al segle XXI, nosaltres en destaquem una principalment, i és la falta de comunitat. I, per tant, la falta de comunicació moltes vegades i la falta d'espais per compartir penes, alegries, informació. I al llibre parlem de la manera en què la xarxa intenta suplir aquesta necessitat de comunicació. El llibre, bàsicament, és molt descriptiu del moment actual que estem vivint, no? Intentant respondre el que he dit al principi, no? Del per què les dones en aquest moment de la maternitat ens fa tanta falta una tribu que per les condicions actuals que ens hem quedat molt aïllades no tenim en el context real, per què l'hem trobat a internet. El llibre és una descripció de la situació actual i de les noves formes de comunicar-se a través de la xarxa. Les dues escriptores, que també disposen d'un blog amb les seves reflexions, asseguren que internet no només és una font d'informació, sinó un espai on compartir incerteses i sobretot organitzar-se per combatre i canviar la situació actual. El patge Xiu-Xiu segueix recollint cartes arreu de la ciutat. Dimarts a la tarda, l'escenari escollit ha estat el Centre Cívic Avalí Estranger. Fins a aquest centre neuràlgic del barri de Poblenou, zona esportiva, s'hi han apropat moltíssimes persones. L'emissari de Ses Majestats arriba a Terrassa per Sant Esteve i en aquests dies no para de traspassar noms de nens i nenes de la llibreta vermella a la blava, perquè parlant amb ells, a cau d'orella, comprova que estan fent bondat de la bona. La canalla ha esperat el seu torn fent una llarga cua per lliurar al patge la llista de coses que desitgen, i no tot són joguines. Sorpreses. I res en concret? Salut i sorpreses. Pues jo he escrit que volia un gos i ja està, perquè com que ja és molta responsabilitat, pues només ha demanat una cosa. Un joc que es diu Cazafantasmes, un Tamagotchi, una manta polar de Frozen i un joc del karaoke de la voz. Després de parlar amb el patge, totes les criatures han marxat amb un bon grapat de caramels guardat allà on podien. La colla del bitxo del Torrent Mitjé i l'associació de veïns del barri han preparat una festa amb xocolatada inclosa a les portes del centre cívic. Fins al dia 4 de gener, el Xiu-Xiu recorrerà la ciutat per recollir les cartes dels infants. Per exemple, el dia 2 visitarà els estudis de Canal Terrassa. Els més despistats tindran encara una darrera oportunitat si s'acosten prou durant la cavalcada el dia 5. L'home dels nassos s'ha passejat per quart any consecutiu en el darrer dia de l'any. Aquest dimecres se l'ha pogut veure pel Mercat de Sant Pere i també pel Mercat de la Independència.
L'home dels nassos, el senyor de Nas Rogent, és un personatge promogut inicialment per la Federació d'Associacions de Comerciants de Terrassa i la Regidoria de Cultura, però que en els darrers anys ha tingut com a tutela la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa. Surt al carrer cada 31 de desembre i té tants nassos com dies resten de l'any. Tot i que és un personatge imaginari per la canalla, aquest darrer dia de l'any se l'ha pogut veure primer al Mercat de Sant Pere, on se li ha fet una festa amb una xocolatada i un taller infantil de nassos divertits. Posteriorment s'ha desplaçat al migdia al Mercat de la Independència. La festa de l'home dels nassos és una festa que els avis ja ens explicaven. És el tercer any que la coordinadora de grups de cultura popular de Terrassa doncs l'organitza, i és una mica amb les ganes doncs de mantenir una tradició i de mantenir una festa més doncs que creiem que és important. És el tercer any que l'organitzem, com dic, i bé, mica en mica doncs anem perfeccionant algunes coses, anem veient quines falles hem tingut algun any i anem intentant fer-ho més bé i que la gent cada any participi més d'aquesta festa. L'acte ha estat organitzat per la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa. Han participat diversos grups de cultura popular i tradicional catalana. Javier Honorato es convertirà el 2 de gener de 2015 en el nou director general del Club Natació Terrassa. Tresorer en l'anterior junta directiva i vinculat al club agarenc des de fa 40 anys, Honorato ha exercit també dins el natació, com a cap de la secció de waterpolo des del 2005. L'acceptació del càrrec de director general li ha suposat presentar la dimissió com a vocal, càrrec que ocupava fins al moment. Llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat Autònoma de Barcelona, Javier Honorato ha cursat també diversos màsters en Finances i Administració a l'IES, SAD i a la Universitat de Barcelona. Honorato substitueix així Joan Selma, que va renunciar a la direcció general el 19 de desembre, després de 2 anys i 1 mes en el càrrec. Recordem que Selma va donar per tancada la seva etapa al club per afrontar altres projectes professionals pendents. Han caigut de més de 350.000 euros a 26...